Et dono la benvinguda a este nou vídeo en què resoldré els exercicis de gramàtica i lèxic del nou model d'examen de nivell C1 de català. Arran del vídeo que vaig publicar fa poc sobre com és este nou model d'examen, que com ja deveu saber ha canviat, si no heu vist el vídeo el trobareu a la descripció, em vau demanar que, si us plau, resolgués els exercicis de l'apartat d'ús de la llengua, és a dir, de gramàtica i lèxic. Així que aquí el teniu. Comencem. El que veurem avui són els 4 exercicis de l'àrea d'ús de la llengua, que és sobre gramàtica i vocabulari. Comencem amb l'exercici 1 de la part A. Hem de llegir un text i completar els espais en blanc. A l'examen hi haurà 15, amb la paraula o paraules correctes i adequades al context, tenint en compte que es tracta d'un text formal. Com et deia, a l'examen hi haurà 15, aquí només en tenim 4 perquè ens donen només una mostra, no?, de com serà l'examen. Comencem llavors amb el primer espai, és un text sobre Pau Casals. Llegeixo. Als anys 20 va fundar l'orquestra Pau Casals i l'Associació Obrera de Concerts, Espai, d'apropar la bona música a totes les classes socials. Llegint esta frase i pel context, entenem que aquí el que es vol dir és que va fundar l'orquestra i l'associació amb un objectiu, no?, amb una finalitat. Per tant, hem de trobar una paraula o un conjunt de paraules que tinguin aquest significat. Què podríem dir, per exemple, per tal d'apropar la bona música? És a dir, amb l'objectiu de, amb la finalitat de. Fixa't que aquí tenim la preposició de i això ens dona una pista del tipus de paraula o de paraules que haurem de posar abans. Algunes encaixaran i d'altres no. Per tant, fixa't en els petits detalls com les preposicions. Llavors, podríem fer servir per tal de o amb la finalitat de. Continuem. El 1927, Espai, motiu del centenari de la mort de, etc. Què podem posar aquí? Hem de completar l'expressió motiu de. Quina és la preposició correcta? Seria amb motiu de. Compte, perquè moltes vegades confonem les preposicions amb i en. En aquest cas, és un text una mica trampa perquè s'espera que escrigues, que t'equivoques i que poses en motiu de, quan en català en realitat és amb motiu del centenari de la mort. Continuem. Arran de la Guerra Civil 1936-39, es veia obligat a abandonar Espai, seus amics i familiars per exiliar-se. Què hi fa falta aquí? És un complement directe, veritat? Abandonar algú o alguna cosa. Què és possible que et passi pel cap? Abandonar als seus amics amb A. Però em sap greu dir-te que no és correcte. El complement directe, en general, no va introduït per preposició. Per tant, aquí esta és la trampa i el que hauries de posar és els. Abandonar els seus amics i familiars. Continuem. On va iniciar un silenci musical voluntari, Espai, volia denunciar la repressió franquista i demanar el retorn de les llibertats al seu país. Si analitzem la frase, veurem que aquí en realitat n'hi ha dos. Una seria, va iniciar un silenci musical voluntari. I l'altra seria, volia denunciar tal cosa amb el silenci musical voluntari. Com s'unixen aquestes dues frases? S'unixen per mitjà d'un pronom relatiu, que és el que fa falta a l'espai en blanc. Va iniciar un silenci musical voluntari amb què o bé amb el qual volia denunciar la repressió franquista. Per què? La preposició com la sabem? La sabem perquè aquí veiem que volia denunciar una cosa amb una altra. Per tant, la preposició és necessària. Llavors, sempre que tenim una preposició, quines opcions tenim de pronom relatiu? Podem fer servir o bé el que amb accent o bé
el qual, la qual, els quals o les quals, segons convinga. Les dues opcions són correctes. El que no és correcte és amb el que. Compte, perquè no pots posar-hi l'article i el que sense accent. Els pronoms relatius t'he de dir que no són fàcils d'entendre, però tinc diversos vídeos en què explico com funcionen i quins són els errors típics amb estos pronoms. Així que si tens dubtes o necessites repassar-los, te'l deixaré els vídeos a la descripció perquè després pugues mirar-los també, d'acord? Bé, ja hem vist el primer exercici. Passem al número 2. A l'exercici 2 també tenim espais en blanc, però aquí no hem d'escriure la paraula correcta des de zero, sinó que ens donaran 3 opcions i hem de triar la que siga correcta. Vegem-ho. Ho faig una mica més menut perquè puguem veure totes les opcions de la pantalla. Començo. Us escrivim aquest missatge per informar-vos que, espai, proper 25 de maig estrenarem la nova intranet. Informar-vos que, aquí necessitem alguna cosa per introduir la data, i pot ser al, el o en el, que al proper 25 de maig, que el proper 25 de maig o en el. L'opció correcta és el proper 25 de maig, perquè els dies de l'any s'escriuen sense preposició. Per tant, al, que té la preposició a, i en el, que té la preposició en, no són correctes, perquè ha de ser sense preposició, el proper 25 de maig. Següent, la sessió tindrà dues parts. A la primera, explicarem espai. Consisteix el nostre espai, amb la finalitat que pugueu ser capaços, etc. Explicarem... Aquí falta alguna cosa. En què, en el què o sobre el qual? Fixem-nos primer en el verb, consisteix. Consistir és un verb que demana preposició. Consistir en una cosa. Per tant, això ja ens dona la pista de quina és la preposició que necessitem, i és en. Així podem descartar l'opció C. Ens queden la A i la B. Explicarem en què consisteix el nostre espai o en el que consisteix el nostre espai. La resposta correcta és la A. En què consisteix el nostre espai? Preposició més què amb accent. Com hem parlat abans dels pronoms relatius, aquí, com veus, es tornen a repetir. Són molt importants i sortiran diverses vegades a l'examen. Tant en els exercicis com quan escrigues tu mateix, segur que també et trobes frases en què els has d'escriure i has de saber com fer-ho correctament. Molt bé, continuo. Amb la finalitat que pugueu ser capaços de trobar, espai, tot allò que us volem oferir. Trobar. Què podem trobar? Tot allò que us volem oferir. Molt bé. On podem trobar tot allò que us volem oferir? Ho podem trobar a l'espai. Com que fa referència a l'espai i l'espai és un lloc, l'opció correcta és la primera, que pugueu ser capaços de trobar-hi, pronom de lloc, tot allò que us volem oferir. Els altres dos pronoms no tenen sentit perquè un faria referència a això, per exemple, i no és el cas, aquí no està substituint cap això, i el ne tampoc, perquè no estem introduint cap complement introduït per la preposició de. Molt bé, següent. A la segona posarem espai. Pràctica les explicacions de la primera part. Posarem en pràctica. La correcta és la B. Compte perquè tornem a repetir el que deia el primer exercici. Moltes vegades confonem en i amb. Aquí ha de ser posar en pràctica. Et dono un truc si ets castellanoparlant, per exemple, i tens la confusió arran de les interferències entre les dues llengües. Quan en castellà és en... En català acostuma a ser en, quan en castellà és con, en català acostuma a ser amb. Això et pot ajudar una mica quan tingues dubtes entre aquestes dues preposicions. I molt bé, l'últim és espai, que us demanem la màxima puntualitat. És així mateix que us demanem la màxima puntualitat? És conseqüentment o és per això que us demanem la màxima puntualitat? La correcta és la C, perquè expressa el motiu. Us demanem la màxima puntualitat per aquest motiu.
Així mateix no pot ser perquè vol dir també de la mateixa manera, per tant, pel significat no encaixa i conseqüentment tampoc perquè expressaria conseqüència i no motiu. Molt bé, i ara podem passar a la part B sobre lèxic. Ens queden els exercicis 3 i 4. A l'exercici 3 ens donen una frase amb un espai en blanc i tres opcions. D'aquestes tres opcions n'hi haurà dos que seran correctes i una que no ho serà. Per tant, és una mica més fàcil potser descartar l'opció que no ho és. Com ho podem fer això? Ara ho veurem. Primer de tot mirem l'exemple. El meu avi, que acaba de fer 90 anys, té la pell esponjosa, flàccida o fofa? Les opcions correctes són la B i la C. Normalment no diem que la pell és esponjosa, no? Esponjosa voldria dir que la pell és elàstica i porosa, no? En canvi, si ens fixem en els altres dos mots, volen dir que a la pell li falta fermesa, no? Que és tova o que té poca consistència. I sí que són paraules que fem servir sovint quan parlem de la pell. Per tant, descartem la A i les dues correctes són la B i la C. Continuem amb les altres tres. Número 26. Després de llegir el document amb atenció, va decidir, espai, alguns punts que li semblaven incorrectes. I les paraules són esmenar, validar i rectificar. Ens hem de fixar molt bé, no només en les paraules que ens donen aquí a sota, sinó en la frase d'exemple. Per què? Perquè ens donarà una pista de què es vol dir exactament. Per exemple, aquí parla d'uns punts que li semblaven incorrectes. Si ens fixem en la paraula incorrectes, això ens indica que si vol fer algun canvi, i esmenar justament vol dir corregir. Va decidir corregir alguns punts que li semblaven incorrectes, per tant, la paraula esmenar encaixa. Va decidir validar alguns punts que li semblaven incorrectes. Aquí no quadra, no? Validar amb el fet que siguen incorrectes. Per tant, la deixem de moment. I la C és rectificar. Rectificar també vol dir modificar i els punts li semblaven incorrectes. Per tant, en aquest context, les paraules que són adequades serien esmenar i rectificar. Número 27. M'agrada molt el espai de plata que t'han regalat pel teu aniversari. Desgavell, fermall o penjoll? Un penjoll de plata sí que encaixa, veritat, és una joia i, per tant, pel context ens va bé. I desgavell i fermall? Vegem-ho. Un desgavell és un desordre total i absolut, no? Per tant, no té gaire sentit. Però per què tenim aquesta paraula? N'han posat tres que, si t'hi fixes, acaben amb doble L, desgavell, fermall, penjoll. Pot ser que ens confonguem de vegades quan no sabem exactament què vol dir una paraula. Així que una ja la tenim. I després, si sabem que desgavell és un desordre absolut, veiem que no té sentit posar-la. Només ens queda fermall. Si coneixes el significat de fermall i saps que també fa referència a una joia, perfecte, perquè les tens les dues. Però si no el coneixes i sí que coneixes desgavell, pots descartar-ne una i optar per l'altra. Com veus, hi ha diferents estratègies per arribar al mateix punt, no? I mirem ara la 28. Com que se'n van abans que arribés l'entrenador, els jugadors es van, espai, d'una bona esbroncada, deslliurar, lliurar o salvar. Comencem per la fàcil, també. Salvar. Els jugadors es van salvar d'una bona esbroncada. Té sentit, vol dir que es van escapar d'una cosa dolenta, no? D'una situació desagradable. Per tant, ja en tenim una que sabem que és correcta. Ara ens queden dues paraules que potser ens poden fer dubtar una mica més. Deslliurar i lliurar. Aquesta és difícil, eh? Per què? Perquè moltes vegades fem servir la paraula lliurar o lliurar-se per parlar justament d'aquest sentit, no? Del sentit de salvar. Els jugadors es van salvar o es van lliurar d'una bona esbroncada. En canvi, no és correcte. Amb aquest significat, en català hem de fer servir deslliurar. Per això et dic que és difícil. Què vol dir? Deslliurar vol dir es van alliberar, no? Igual que es van salvar. En canvi, lliurar en català vol dir entregar, per exemple, lliurar un projecte, no? Entregar un projecte a algú.
Per tant, té un significat diferent i has d'anar amb molt de compte. Et trobaràs moltes paraules trampa així a l'examen, així que convé anar-les repassant i fer diversos exercicis per millorar l'apartat de lèxic. I últim exercici, el número 4. Aquí ens donen una paraula o expressió, com per exemple fer mans i mànigues, i tres contextos, tres oracions, i hem de marcar quin és el context més adequat per a aquella paraula o expressió. Mirem primer l'exemple. Fer mans i mànigues. Aquella setmana la Sònia va rebre tres encàrrecs alhora, així que va haver de... per acabar-los a temps. Després d'aquella actuació tan espectacular al mig del carrer, els músics van... espai... entre el públic. I C. Els dos candidats estaven tan encesos que després d'insultar-se durant 20 minuts, al final van... espai... i els van haver de separar. Què vol dir fer mans i mànigues en català? És una frase feta que vol dir esforçar-se al màxim, esforçar-se molt per aconseguir alguna cosa. Per tant, el context en què té sentit aquesta expressió és el primer, en la frase A. La Sònia va rebre tres encàrrecs alhora i va haver de fer mans i mànigues per acabar-los a temps. Compte perquè algunes de les oracions que et mostraran despisten una mica. Per exemple, a la C podríem dir que els candidats estaven tan encesos que després d'insultar-se van arribar les mans, que és una altra frase feta en català. Per què te la posen? Perquè també hi ha la paraula mans, fer mans i mànigues, arribar a les mans. Llavors, de vegades, el cervell ens juga una mala passada, no?, i ens podem confondre. Així que t'has de fixar molt bé en el significat de les tres oracions i de la paraula que et proposen. Bé, ja hem vist l'exemple. Ara veurem els tres exercicis que tenim aquí. Primer, capficar. Llegim les oracions. Als 13 anys va descobrir el món de la física quàntica i es va, espai, de ple en la lectura de llibres especialitzats. B. El resultat electoral es va, espai, gràcies als vots que van arribar dels districtes més petits a última hora. I C. Es va, espai, tant en els problemes que tenia que al final va haver d'anar al psicòleg. Què vol dir capficar-se? Vol dir preocupar-se molt per una cosa, no? Per tant, en les tres oracions que hem llegit, encaixa en la C. Es va capficar tant en els problemes que tenia que al final va haver d'anar al psicòleg. Es va preocupar molt, es va obsessionar en els problemes que tenia. Aquí, en aquest context, encaixa la paraula que ens donen. Volem descartar les altres dues per assegurar-nos que ho hem fet correctament? Vegem-ho. Va descobrir el món de la física quàntica i es va... com l'ompliries, este buit? Es va ficar de ple en la lectura de llibres especialitzats. Per exemple, no? Ficar-se de ple. Per què ens han posat este context? Perquè hi ha el verb ficar i aquí cap ficar, i això ens pot fer confondre una mica. I mirem el B. El resultat electoral es va... gràcies als vots que van arribar dels districtes més petits, a última hora. Aquí la clau és a última hora. Què li va passar al resultat electoral? Que es va capgirar, per exemple. És a dir, que no es va obtenir l'ordre que estava previst, sinó que va canviar. I per què ens posen aquesta frase? Justament perquè capgirar té la paraula cap i també es pareix a capficar. Per tant, aquí tindríem ficar, capgirar i capficar. I és tot una miqueta confús. Així que para molta atenció. Número 37. Orgue. El cor és un del cos humà que necessita molta energia per funcionar. El cor és un òrgan. Un òrgan és una part del cos que té una funció concreta, no? Per tant, aquí, orgue no és correcte. Molt de compte també amb paraules que s'escriuen de manera semblant però que tenen significats diferents, d'acord? Orgue i òrgan són dos d'aquestes paraules. El cor és un òrgan del cos humà. La reunió era caòtica. Tothom parlava alhora i ningú no respectava els torns de paraula. Era ben bé un espai de gats. Esta, potser la sabem, potser no. De moment la deixo i passo a la C. El nou espai de govern estarà format per metges, enginyers i científics. El nou òrgan de govern. Aquí parlem d'una unitat administrativa.
Tenim els òrgans del cos i els òrgans de govern. Per tant, aquí orgue tampoc és adequat. Aquí sí, en canvi. No sé si ho havia sentit mai, però és un orgue de gats, és una frase feta que vol dir que tothom parla alhora i que ningú s'entén. Per tant, l'opció correcta és la B, orgue de gats. I passem a la 38, tro. Cada vegada que prenia la paraula, intimidava tots els assistents amb la seva veu de... Pot ser tro o no? Bé, en aquella època no hi havia a Europa cap espai reial vacant que el jove príncep pogués ocupar. I C. Si necessiteu cap espai per asseure la nena a taula, aviseu-nos que a casa ens en sobren un parell. Ara començo pel final, per la C. Si necessiteu cap trona, una trona és un seient alt amb braços per als xiquets menuts, si necessiteu cap trona per asseure la nena a taula, per tant aquí tro no pot ser, perquè seria trona. I la B. En aquella època no hi havia a Europa cap tro reial. Em sap greu, però no. En català parlem de tron amb N, tron reial, quan parlem del seient de les persones importants, no? Per dir-ho d'alguna manera. I la A, cada vegada que prenia la paraula intimidava tots els assistents amb la seva veu de tro. Ara sí, parlem de veu de tro quan volem dir una veu molt forta, i tro és la paraula que fem servir per parlar del soroll que segueix el llamp, no? Els trons i els llamps. Per tant, en el primer cas seria tro, en el segon tron, amb N final, i en el tercer, trona. Una vegada més, tenim tres contextos amb paraules molt semblants que ens poden fer confondre, i per això surten a l'examen justament. Molt bé, ja ho tenim. Hem vist els quatre exercicis de l'àrea d'ús de la llengua que surten al model d'examen de nivell C1 de català de la Generalitat de Catalunya. Si t'ha paregut útil i t'han agradat les explicacions, per favor, fes-m'ho saber amb un comentari, que sempre em fa molta il·lusió. I per acabar, només vull dir-te que a la descripció del vídeo trobaràs molts recursos per millorar i practicar el nivell C1 de català, entre els quals et deixaré també un vídeo en què resolia l'examen anterior, que també et pot ser útil si vols mirar-lo, per practicar justament l'àrea d'ús de la llengua, de gramàtica i vocabulari, d'acord? Gràcies per escoltar-me i fins al pròxim vídeo.